Benvinguts al Sopa de Miso. Som Mariona Burrull i Adriana Díaz. Hola, què tal? I aquest és el segon... No, és el tercer episodi, però Mariona Burrull, en portem només tres i ja s'ha descomptat, però no passa res, no li tindrem en compte. Tornem a començar. No, no cal, no cal. No, per favor, tornem a començar. Que no, que està divertit, està divertit. Mariona Burrull, tercer episodi. Com estàs? Com has passat la castanyada? Podem tornar a començar, per favor? Gràcies. No. És que t'editarà això. Bé, com has passat la castanyada, Mariona? Doncs bé, com podeu observar, encara tenim restes de panellets en aquest envàs de panellets meravellós. I avui hem vingut a parlar d'un tema que és, jo crec, d'una importància capital, no per nosaltres, sinó per als sopes de missos del futur. Pel futur de Catalunya. Pel futur de la Catalunya animada, mai més hem dit. Efectivament. Avui parlem del SX3. S3X3. Acabo de posar veu del senyor de... Digueu-li com vulgueu. Com es diu? El senyor del tram. SX3, en direcció a Plaça Catalunya. El senyor del tram. En efecte. Sí, avui parlem del Super 3, en realitat, perquè el logo es llegeix Super 3, SX3. Ol! Bon dia, Mariona Burrull. Uau, vale. Ok, alright. Sí, el que passa és que és desafortunat el logo, no passa res, això s'ha parlat, nosaltres no incidirem més en això, però tots sabem què passa amb aquest logo. Vosaltres ho sabeu. Ho sabem. Tu ho saps, tu, tothom. No passa res, En tot cas, ens agradaria avui parlar una miqueta del que significa, diguem-ne, que hi hagi anime en català, i diguem-ne, com hem arribat fins aquí i a partir d'aquí què podem esperar de cara al futur. Al futur, efectivament. Jo us faré una petita presentació a tall superbreu d'exactament on venim i crec que el més important d'aquí, exactament d'on venim i exactament d'on no venim, perquè hi ha molt sovint aquest mite, no?, al voltant de l'anime TV3 i, diguem-ne, la formació cultural de l'anime TV3, que col·loca els pesos que ens han portat ara mateix a estar parlant d'anime en català a llocs que jo no crec que siguin els correctes, no? Per tant, anem a desmuntar mites i anem a parlar exactament de com arribem a aquesta animació en català, no? Clar, perquè recordem que estem dedicant el capítol al Super 3 perquè es va estrenar el passat 10 d'octubre al nou canal infantil. Bueno, de moment infantil, amb previsió de que sigui juvenil en els pròxims mesos, segons la Laia Cervera, que és la cap d'infantils de TV3, i el Super 3 ha apostat de nou per tornar a portar anime actual en català. Llavors, per això hem decidit dedicar un programa a això, no?, perquè creiem que és molt important. Per tant, Mariona, fes-nos una petita introducció de la història de l'anime a Catalunya. No, suelta-me. Mireu, en principi, l'any 1983 es funden la 2 i es funda TV3, d'acord? Arran de la Constitució del 78, quan s'acaba la dictadura, es comencen a crear els canals autonòmics. I per què aquest fun fact absolutament de classe d'història que no ha demanat ningú? Doncs perquè, en principi, aquests dos canals es funden una miqueta sobre la marxa, d'acord? Intentant com trobar coses que fossin barates de comprar, no?, i que es poguessin programar. I hi ha la llegenda, i això és una cosa que a mi em van dir a la universitat, de que la gent de televisió d'Espanya, TVE, que després fundaria la 2, va anar a comprar materials a una fira, no sé si és el MIPCOM, però una fira de televisió, i els van regalar, o sigui, gairebé, els van deixar superbarates una capsa amb cintes, no?, de gravació. La cosa és, després descobririen què hi havia dins aquestes cintes, les programarien, tindrien èxit, i a partir d'aquí ja, diguem-ne, neix el que és l'anime al nostre estat, d'alguna forma. El primer anime en català justament no passa a TV3, passa a la 2, d'acord? I és La família Robinson, l'any 1981. Perdó, 83, que només feia un any que, de fet, que es doblava l'animació en català. La primera pel·lícula doblada en català és La flauta dels barrufets. Atenció, Barrufa. Barrufa. Barrufa amb aquest fun fact. Barrufa. Tot i que el doblatge en català sabem que té molt més recorregut, ve dels anys 30, i que justament amb la dictadura es va capar, no? TV3 fins al novembre d'aquell any, fins al novembre de 1983, no programa animació, i el primer programa que anima, el primer anime que programa... Vale, som-hi, eh? El primer anime que programa... Setmana dura per tothom, no passa res. En efecte, és
Hola, Sandy Bell, que suposo que t'imaginaràs que va d'una petita nena que es diu Sandy Bell. Sí. Meravellós. Que era una sèrie, justament, que portava música de Joe Hisaishi, perquè era una sèrie de la Toei. Per tant, Hayao Miyazaki i Sao Takahata hi estaven involucrats de forma secundària. No tota l'animació que es programava en aquella època és japonesa. Tenim, per exemple, coproduccions catalanes japoneses, com D'Artagnan i els tres gossos mosqueters, o D'Artagnan i los mosqueperros. Los mosqueperros. Aquí el castellà ens va guanyar. En efecte. En traducció. Que Verve Internacional és molt curiós, però col·labora diverses vegades amb Nippon Animation, és com un què està passant aquí. I després, en aquesta primera etapa, l'anime en català no es redueix només a TV3, passa a la 2, a TV3 a la vegada i a la 1, o sigui, a la 1 que tenim, diguem-ne, com associada a una cosa com del tot menys catalana, en aquella època programa Les aventures de Pepero, atenció, bueno, ja, sí, aquí el nom desafortunadet del pobre nen Pepero, atenció perquè Pepero és Pepero, el hijo de los Andes, d'acord, que és un nen... Ha envellit molt malament aquest nom, sí, però... bueno, i després una sèrie japonesa sobre un niño de los Andes, pues me cuentes tu què... No, està clar. I no només és el nen, sinó que també és el nom d'uns micados coreans que també surten a l'època. Vull dir, per què no? Les aventures del Pepero. Doncs això passa l'any 1985 i fins al 90 no apareix Bola de Drac. Realment, fins llavors hem tingut animes com el Capità Harlock, hem tingut el Doctor Slump, i sembla que Bola de Drac, en el fons, és un rèdit de tot plegat, no? És com un fill d'aquests primers animes que, bueno, canvien el panorama. Canvien el panorama des de tots els fronts possibles, no? No és des del nínxol de TV3, d'alguna forma, no? O no és des del públic tietes de TV3. És des de la 2, des de la 1 i des de TV3. Per tant, quan arriba Bola de Drac, és com on ens hem de preguntar, Bola de Drac és el pare de la anime català, o és realment com una espècie com de cosí, fill que va tenir molt d'èxit? A partir de llavors, evidentment, sortiria Super 3 per donar cabuda com a tota aquesta quantitat d'animació i tot aquest contingut juvenil, d'alguna forma. Doraemon arriba al 94, per tant, sí, és posterior. Fun fact, atenció, és superimportant. Sí, sí. I el 96 es funda el canal 33 amb un slot dedicat a l'anime que es deia, atenció, a l'anime adult, que es deia manga. Però manga em valen de com manga! Manga! Amb signe d'exclamació, no? I de fet que va ser acusat de comprar només materials a Manga Films, que era una distribuïdora de manga que segurament tothom té clissada per aquells DVDs que sortia com una espècie com d'introducció, posava Manga Films, amb colors vermells i blancs. És veritat. Per mi és superfundacional de quan era peque. Sí, potser després a postproducció podem posar el logo per aquí. Però bueno, que en principi que Dragon Ball sembla que sigui com el pare, diguem-ne, fundacional de tot plegat, doncs no, està enmig i té molt d'èxit. Sí, bueno, jo crec que el que va passar amb Dragon Ball va ser bàsicament que va assentar unes bases, o sigui, va acabar d'assentar unes bases que havien començat a assentar animes com Doctor Slump, per exemple, que ara també se'l considera molt important, no?, per la història de l'anime en català, però és veritat que Dragon Ball, bueno, és una mica el fundacional de tot això i no hi ha manera de treure'ns-el de sobre. Ja em perdonareu, gent de més de 30 anys que m'esteu escoltant, però no hi ha manera de treure'ns aquest anime de sobre perquè no estem superant en cap moment. Catalunya no supera Dragon Ball. Catalunya no supera Dragon Ball. Ho podem deixar per un altre tema completament diferent. Però és veritat que se li ha de donar el reconeixement que té, que és que va fundar unes bases i després, a partir de Dragon Ball, jo tinc aquí tota una cronologia feta, doncs ja va venir Doraemon, el 95 va venir... És que el 95 va passar tot lo bo, perquè vaig néixer jo i a sobre va venir Ranma. Ranma és prodigiós. I l'Adriana també. Evidentment. Vam tenir tot, vam tenir Akira, Totoro, Lupin, va venir el 2000, ja va ser com, no?, època d'or una mica, perquè Utena, Sakura, al cap d'un any, Shin-chan... Llavors va començar, bueno, Shin-chan, el detectiu Conan, Sailor Moon, Cowboy Bebop, o sigui, van venir com tot un boom arrel d'allò que havia passat als anys 90, no? I llavors per això jo crec que la generació que som nosaltres, no?, d'alguna manera som una generació que estem molt arrelats a aquest anime que vam veure molt en la nostra infantesa. Això no va parar fins al 2010.
Yeah. O sigui, vam tenir un anime darrere l'altre i que és que tots eren bons, o sigui, La màgica d'Oremi, Inuyasha, Slam Dunk, Correctora Yui, One Piece, Rantaro, La tomba de les lluernes, que aquest ens va traumatitzar tots, però està bé. Però clar, estem parlant de un... O sigui, jo quan penso en veure anime, penso en els migdies, en anar a casa i veure One Piece o veure... El Conan. El Conan. El Conan, també feien el migdia. Perquè exacte. Jo ho veia amb els meus avis. I jo recordo dies de... Avui fan el tenis, avui no pots veure anime. Anime i era un drama. Era un drama, de veritat. Això passarà ara? El problema i la sort que hi ha ara amb aquest canvi que hi ha hagut ara amb aquesta reformulació del Super 3 que s'havia quedat absolutament obsolet en els últims anys, havien perdut moltíssima audiència, o sigui, era dramàtic ja, no? O sigui, ningú mirava el Super 3 i portàvem molt de temps com reclamant un altre cop una bona aposta per l'anime. És que la Laia Cervera, que és la persona que està darrere de tot això, hi ha moltes persones, no? Però la cara visible del Super 3... És la nostra font de confiança. És la font de confiança, la que ens dona la informació, no? A dia d'avui és la Laia Cervera. I la Laia ha dit moltes vegades que ells han tornat a fer una aposta per l'anime, però ho han fet en multiplataforma, no ho han fet només com a la televisió, que era el que fèiem abans, perquè abans només teníem la tele, sinó que han tret una aplicació molt ben feta, molt intuïtiva pels nens i pels adults i tal, tant per iOS com per Android, te la pots instal·lar on tu vulguis i pots tenir aquests animes en el que es diu Video On Demand, no? Que és doncs, una plataforma de tota la vida, que ara tots ja sabem el que és una plataforma de vídeo. No? Però és totes les temporades? No, segons van sortint els animes al Super 3 a la tele, els van posant a la web durant un temps limitat, però sí que és veritat que tu allà els pots recuperar durant un parell de setmanes i després es van eliminant, però donen un marge, o sigui, no cal que estiguis el 10 d'octubre a les 8 de la nit per veure Haikyuu, sinó que si et va bé veure el 15, doncs ho veus el 15 perquè estarà disponible aquest capítol, cosa que abans no passava. Jo abans recordo perdre'm algun capítol del Conan i era dramàtic, on perdia un de Sakura i deies, hòstia, ara no sé quina carta de clau ha agafat, no? Rotllo, quin drama. I en canvi, ara doncs, els nens tenen aquesta possibilitat de veure tots aquests animes nous, que ara parlarem quins han portat, no és cap tipus de novetat perquè tots ho sabem, però entrarem una mica en detall, veure'ls quan ells vulguin i quan elles i quan ells vulguin. Llavors és com, és meravellós en aquest sentit perquè és una cosa que nosaltres abans no teníem. I llavors una cosa molt intel·ligent que ha fet el Super 3 és adaptar-se a aquests nous temps, que era el que venia necessitant des de feia molt de temps. Ja, penso. Total. Bueno, jo venint cap aquí he vist un episodi de Random, mig episodi de Random, la resta l'he dormit perquè era l'hora de la migdiada. T'ha agafat en el tren i... Too much information. En tot cas... I sí, definitivament, si vols adaptar-te a 2022, vull dir, una tele lineal no pots fer. Tot i que també estaria bé veure, diguem-ne, com funcionaria això en un format completament lineal. Però bueno, de fet ja ho tens. No, de fet, o sigui, qui vulgui fer-ho en un format lineal ho pot fer. És a dir, tu si vols veure Kimetsu, de dilluns a divendres saps que a les 9 de la nit tens Kimetsu i que a les 9 i mitja comença el Conan i que a les 8 comença Haikyuu. Vull dir, tens aquesta possibilitat de fer-ho. El que passa és que no és obligatori, que abans era com obligatori, molt entre cometes, fer-ho així perquè no teníem una altra possibilitat. I jo m'he passat tota la meva infància i adolescència piratejant les sèries perquè és que si no la veia en el moment no la podia veure, no?, d'alguna manera. Jo les posava a gravar. Anava a la psicòloga i mentre estava, diguem-ne, plorant a la psicòloga, les posava a gravar. Clar, és que jo no tenia... O sigui, jo era com... No tenia psicòloga. No tenia ni psicòloga ni res per gravar. O sigui, que imagina't el drama de persona, saps? Ja, tio. Vull dir, tremendo. Bueno, no passa res, hem sortit bé, suposo. Bueno, sí. suposem que sí. Llavors, parlem dels animes que han arribat, perquè crec que és molt important parlar dels formats pels quals han apostat. Les majors apostes del Super 3 ara mateix en quant a anime han sigut... He portat una mica un mix de totes les coses que tinc a casa perquè sóc fan de tot el que han portat ja prèviament, com podeu veure. Oh, yes! I és que han apostat per totes les temporades de Haikyuu. No estem parlant de 1000 i pico episodis, però estem parlant de 4 temporades, que està molt bé, que déu-n'hi-do, no? Han dit el paquet sencer de Haikyuu. Estem parlant de la primera temporada de Kimetsu no Yaiba, de moment, de Ronja, que és més enfocada a canal infantil, de Inazuma Eleven, que també és com per nens més petits, i de la primera pel·lícula de My Hero Academia. Si no vaig malament, de moment és primer la primera pel·lícula. Esperem que en algun moment arribi la sèrie, perquè aquesta també seria com... Jo crec que seria ideal pels nens. I trobo que han agafat com una mica de tot. No sé, tu que has anat mirant i t'has posat al dia... Jo ja les tenia totes bastant controlades, llavors és com...
Però tu que t'has anat posant al dia, com veus aquesta aposta? Aviam, per aquests tipus de continguts que en realitat són força diferents. Clar, sempre has de pensar en la distància de que això no és per tu. Perquè jo, per exemple, els primers dies que es va retransmetre el SX... Puc dir-ne SX3? O SX3, he de dir Super 3? Sí. Bueno, sí, en realitat és Super 3, ben llegit és Super 3. Buah, és que quina ratllada, o sigui, perdoneu, per mi... Han fet el logo moderno. Doncs els primers dies que vaig veure Super 3, clar, era com un... Vale, sí, estic celebrant que m'agrada Kimetsu no Yaiba i, evidentment, estic reveient episodis que sé que a mi em funcionen, però com serà això per la ment d'una criatura, no? En plan, d'una criatura, atenció, però d'una persona molt més jove que jo... Per tant, jo el que diria és, tio, apostem per la varietat i algun calarà amb la gent. A mi, evidentment, totes les apostes que hi ha em semblen assegurades, en el sentit de que han funcionat de forma privada, ara posar-les en un canal públic el que està fent és, bé, doncs reforçar l'aposta per al català, no tant per, diguem-ne, per una televisió de qualitat, sinó una televisió que funciona. Que les sèries siguin més o menys bones, això va a part, menja d'un plat a part. Però per començar, que hi hagi varietat, em sembla com... Bueno, l'aposta perfecta per una cosa que està començant, així de clar. Sí, sí. A veure, jo trobo que, a més, està molt bé perquè et pots trobar com molts nivells d'edat, no?, d'alguna manera. És a dir, jo sóc una persona que les ha vist pràcticament totes i ara és que menys Ronja, crec que no l'havia vist prèviament. Jo tampoc l'he vist. És que és la filla del samurai, oi? Sí. Vale. Que és l'única que no havia vist prèviament. M'agrada molt Haikyuu, m'agrada molt Boku no Hero, m'agrada molt Kimetsu. I sí que, per exemple, una cosa que havíem comentat abans off-camera, que doncs la diem ara en directe, és que l'altre dia, en un directe que li van fer una entrevista a la Laia Cervera, la Laia va dir que de moment Kimetsu la mantenien en el S3, no? Perquè recordem que ara el Super 3 està dividit en dues franges, que és l'S3 i l'X3. Llavors, el Kimetsu entra a X3, que és com la franja de nens més grans, vale, però són nens fins a 14 anys. Vale. Llavors, segueix havent aquest buit generacional, no?, que teníem el 3XL abans, que era on entràvem els adolescents entre els 14 i els 18, no?, que llavors ja tu ja saltaves directament on tu volies, perquè amb 18 anys ja ets suficient gran com per veure el que vulguis. I llavors aquesta franja de moment encara no s'ha omplert. S'omplirà perquè s'ha confirmat, però encara no sabem com ni quan. Llavors, de moment, Kimetsu està a la franja de l'X3 perquè la primera temporada, la gent que l'hagueu vist prèviament, sabeu que no és res de l'altre món, vull dir, no és res que no haguem vist a Inuyasha, per exemple, o a One Piece, no? o a Conan. Recordem el capítol anterior de Sopa de Miso, l'episodi Adriana s'ha traumatitzat perquè Conan fa por. Clar, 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 vull dir, i el Conan el feien al migdia, que és que no el feien ni al 3XL. Bueno, el feien al 3XL per la tarda, però després el feien al migdia, vull dir que tampoc tenia gaire sentit. Total. I llavors la Laia va confirmar que la segona temporada de Kimetsu no entra en l'espectre X3, perquè és per nens més grans. Bé. Llavors, això ens dona confiança de que ells volen seguir apostant per aquesta sèrie, però apostaran per un contingut més madur. Com seria, si és S3 i X3, l'altre que serà XX3? XX3. ens estem començant a liar, eh? XL3 o alguna cosa així. Podria no ser XL3. Jo acabaré aquest capítol, marxaré a casa i aquesta nit segurament no estarà dormiré. Estarà somiant amb les lletres del Super 3. I, a, sí, B, sí. C, D, podria E, ser, F, podria G. Ser. Vale, sí, ok. All right. Però seguint en matèria, crec que realment està molt bé. De fet, crec que un equivalent d'una sèrie que pot com tornar a sentar bases del que és l'anime al català i el que volem que vegin els nens ara, no?, i que tinguin uns referents, el que dèiem l'altre dia, com referents més sans, no?, perquè al final tu segueixes, vull dir, ara et recuperes coses dels 90 i valents, pot agradar molt Dragon Ball, però el fullet Tortuga potser no és un referent pels nens, no? En efecte, o sigui, no clar, ho és. En plan, no, però en canvi, Haikyuu, per exemple, és una sèrie que trobo que està molt ben pensada, o sigui, està molt bé, han encertat molt portant aquesta sèrie perquè són uns xavals jugant a vòlei, donant-te valors de deportivitat, de voler superar-se un mateix, de tal... I crec que està molt bé aquesta aposta pels nens, realment, i pels adolescents, també. I després, que jo crec que, en general, ens falta cultura juvenil, en el sentit de que ara mateix, si un jove entra a Netflix i vol veure alguna cosa que sigui juvenil, se'n va a cosa d'adults, perquè és que no hi ha, diguem-ne, una curació i un treball, diguem-ne, per donar contingut que sigui apte per adolescents. Vull dir, perquè no hi ha, perquè no ha interessat mai, perquè sabem que...
per sort, diguem-ne, la joventut, uah, ara sono com una iaia de 80 anys, bueno, sí, però els adolescents tenen prou capacitat i prou curiositat per anar a les zones d'adults, i de fet interessa, però clar, és en plan de, vols fer-ho de forma descontrolada, i no estic parlant de, diguem-ne, optar sempre per sèries moralistes, ni molt menys, simplement tenir una mica de cura del públic a qui vols cuidar, no? D'alguna forma, el públic que vols tenir en un futur. Sí, crec que, bueno, realment el Super 3 ha fet molt bona feina, està fent molt bona feina, i suposo que no ens defraudaran gaire, perquè trobo que realment s'ha notat un canvi bastant generacional en quant a la direcció del Super 3, i això s'ha notat no només amb les sèries que han triat, sinó que també han apostat per veus noves, cosa que feia molt cara que no passava, perquè al final el Conan s'ha seguit fent i ha seguit amb les mateixes veus de sempre, excepte alguna cosa puntual per un tema nostàlgic, no? En plan, no em canvieu a la Núria Trifol fent de Ram perquè vaig a la TV3 i us cremo l'oficina, no? Adriana, cariño, que t'estan gravando. No, però és veritat, però en canvi m'agrada molt que hagin agafat veus noves, veus fresques, veus que no hem escoltat abans i que sonen igual de bé que les que sonaven als anys 90 o als 2000, no? Vull dir, ara tenim a l'Ivan Priego fent de Hinata i fent de Deku quan s'estreni, i l'Ivan sona superbé de Hinata. Tenim el Marcel fent de Kageyama a Haikyuu i de Tanjiro a Kimetsu i sona molt bé, i el Marcel és una persona que té molta tirada en el món del doblatge, però que d'anime en català havia tingut poques oportunitats de fer-ne. I en canvi trobo que estan, bueno, també tenim a l'Estel Tort, que ara ho ha patat molt amb el Senyor dels Anells en català i en castellà, doncs han apostat amb ella també per l'anime, a la Irene Miras, que és la Ochako, que és el personatge aquest que tinc aquí davant. Llavors, crec que una aposta molt guai és que han agafat gent realment jove, nova, amb veus fresques, que donen com un altre aire, tot i que realment han tornat a fer aquesta cosa de curar molt els diàlegs i curar molt les adaptacions. Perquè jo, per exemple, com a fan de Haikyuu, una cosa que em feia patir molt, jo pensava, a veure com ho fan això, perquè realment Haikyuu és molt famós per les bromes entre els personatges, pels insults i tal. Yeah. I és que realment, per mi està sent una redescobrir... O sigui, estic redescobrint Haikyuu d'alguna manera, perquè al final és veritat que a mi m'agrada molt escoltar un japonès quan no hi ha més remei, però en un anime tan ràpid com Haikyuu, que estan tota l'estona broma, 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 insult, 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 al final és que, clar, et perds perquè hi ha una connotació que jo, sense saber japonès, evidentment no entenc. Ja, total. I estan fent una apropació als diàlegs i aquestes bromes i aquests insults que està, vull dir, és molt divertit, i tu els escoltes i dius, vale, és que això, així sí que gaudeixo la sèrie realment, perquè no he d'estar pendent dels subtítols, de no sé què, i estic entenent amb bromes de la meva pròpia llengua i de la meva pròpia cultura, no?, aquests personatges. I crec que això és el xulo. Hi ha un component de deixar-se abraçar, deixar-se cuidar i deixar-se mediar. Crec que la paraula de mediació és superimportant aquí per algú que treballa d'això i que sap què et pot oferir, no? I tinc la sensació que davant d'un canal que ens havia descuidat d'alguna forma, ara potser podem trobar una bona mediació cultural, que això per mi és molt més important que si és en català o no és en català, així de clar. I a més, una cosa que trobo que realment es nota que han pensat en tothom és que, a part d'aquest no S3 i X3 i portar aquests animes nous com més evidentment enfocats al públic infantil, perquè no oblidem que segueix sent el Super 3, i que per tant, per molt que a mi m'agradi Haikyuu és per l'edat que és, o sigui, és així, no, i no passa res. Que m'agrada a mi, evidentment, però òbviament això és un contingut perfectament infantil i juvenil i que els nens i els joves gaudiran, però està molt bé perquè han dit, vale, sí, fem tot això, però després us posem l'hora boomer i llavors us posem Yu Yu Hakusho, no? Perquè els nostàlgics no ens doneu la brasa, perquè sou molt pesats tots, en general ho som, us posem Yu Yu Hakusho i així calleu un rato i ja us posarem Bola de Drac en algun moment. Ua, increïble el recopilatori de fragments antics de Super 3 que estan posant cada nit al canal. Vull dir, increïble. Sí, sí, és sí, el, sí. Bueno, és que jo gaudeixo com una criatura. Però està molt bé, perquè així ens fan a tots feliços. Ja, lo qual està superguai, està molt bé. Jo tenia una qüestió que a mi m'inquieta. I és que, diguem-ne, abans, és a dir, nosaltres havíem tingut un imaginari compartit del que és l'anime en català, no? I l'anime hem crescut tots plegats. Per què? Doncs perquè tothom, als migdies, quan tornava de l'escola, es posava a veure la tele, la única tele. Però ara mateix estem com en una etapa de dispersió brutal. És a dir, tu pots entrar a Netflix i sí que és veritat que hi ha tendències i, evidentment, la Casa del Dragón i el... No, perdona, el live action de Shrek que ha fet HBO...
Hi ha un... Com? Què? No has vist, no has vist els vídeos, no? No. Bueno, no passa res. Després, off camera, sisplau, si hi ha algú que està escoltant això fins al final, busqueu les comparatives que s'han fet. Això no té res a veure amb aquest tema. De la Casa del Dragón amb Shrek, i és literalment sembla que hagin copiat plano per plano. És increïble. Ara, quan acabem de gravar, t'ho ensenyaré. Ah, estàs parlant de Juego de Tronos? Sí, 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 sí. Vale, vale, vale. Has dit la Casa del Dragón. Vale, vale, perdón, del Juego del Calamar, és a dir... Ah, del tot... Juego del... Clar, no té res a veure una cosa amb l'altra. Tot i que hi ha tendències, però sí que és veritat que en una etapa tan formativa el que, diguem, t'orientessin, el que feia era crear, doncs, imaginaris populars, no? Has vist el nou capítol de... Mm. I ja està. Ara no sé com s'ho faran des de la plataforma de VOD, perquè, evidentment, vull dir, hi ha poques sèries per triar, però si el que estàs fent és, diguem, de programar una sèrie per horaris i per franges i tal, vull dir, no sé. Però, bueno, ja ho veurem en un futur, aviam si d'aquí 20 anys... La meva aposta és que això passarà amb Haikyuu. Que serà, amb Haikyuu? Jo crec que sí, perquè serà la que tindrà més continuïtat. Al final de Kimetsu només han comprat una temporada. Yeah. De Haikyuu en tenim les quatre ja del tirón. Llavors, jo crec que això pot passar amb Haikyuu. Vull dir, a Twitter ja es veu una mica que persones que són mestres i tal que ho diuen. Els nens en parlen de Haikyuu. Llavors, jo crec que de tot el que s'ha estrenat ara mateix, amb els molt petits passarà amb Inazuma Eleven, perquè al final els més petits és veritat que potser sí que tiren més de tele. Sí. No ho sé, no vull pensar. Bueno, potser sí. Quan dinen, no sé. O els hi posen l'iPad i ja està, a prendre pel sac. Però jo crec que amb els més petits sí que serà potser Inazuma Eleven, perquè no, futbol, tal, tal. Però potser els més grans que tenen altres inquietuds, Haikyuu al final són molt divertits. I llavors crec que això pot passar amb Haikyuu, però bueno, ja veurem. Ja veurem. Tu què esperes en un futur d'això, així com molt ràpid per acabar? Jo espero d'aquí a 15 anys fer una altra sopa de miso o trobar-nos un cafè i parlar d'exactament què ha passat aquí, perquè crec que ara mateix no podem dir res més que no siguin especulacions i preocupacions i fer una mica d'història, que en el fons importa. Clar. No, i coses que volem que passin. O sigui, a mi, per exemple, m'agradaria que seguissin apostant per coses noves. Yeah. O sigui, però coses com molt noves. I si obriu un canal juvenil, porteu Tokyo Revengers i porteu totes les temporades de Kimetsu, perquè és que ho petareu. Porteu Shingeki en català. Que no anar per allò que està assegurat, d'alguna forma. No, o sigui, hi ha una especulació de que es farà un canal com més juvenil, però no se sap quan, ni què portaran, ni res. Llavors, vale. La meva aposta és porteu coses molt noves, coses que puguin enganxar el jovent, perquè al final és el que us donarà audiència i el que tria realment el que vol, perquè al final un nen de 5 anys li posa la mama i el papa. M'entens? O sigui, no ho fa ell. I sobretot, si trobeu animes que no estiguin protagonitzats tots per homes, seria increïble. Meravellós. No sé, jo entenc que Violet Evergarden és de Netflix, però podem trobar un símil, no? Vull dir que no cal que siguin només... Això estaria bé, vull dir, hi ha coses que estan potents ara i no són tot homes. Voleu una de moderns? Pop Team Epic, repito, Pop Team Epic, ja està, s'ha estrenat la segona temporada, la podeu veure des de principis d'octubre, està disponible, cada setmana hi ha un nou episodi, 12 episodis, i és el millor anime per joventut que he vist en molt de temps. Ja està. Increïble. Ala. Doncs, escolta, això ha sigut una mica... Avui ha sigut com molt... plan, molta reflexió, molta filosofia, jo crec que, plan, déu-n'hi-do. Bé. O sigui, això vol dir que en la següent hem de fer molt el pallasso, perquè si no la gent es descol·loca. Per no saber ni en quin episodi estàvem, bé. Està bé. Per no saber com hem començat. Doncs res, acabem ja. Seguiu-nos a xarxes. Tenim Twitter. Tenim Twitter, és veritat. Això és una novetat d'aquesta temporada. Tenim Twitter. No aquí sabem... l'Albert us posarà el Twitter perquè sapigueu on ens heu de seguir. No sabem si durarem gaire, però de moment Twitter. Tenim Twitter. Llavors, ens podeu seguir a Twitter, a TikTok i escoltar-nos a Spotify. I res, que tingueu molt bona setmana. I ens veiem a la següent. Apa-siau. Adéu. I aquest és el segon episodi de la segona temporada. Déu-n'hi-do. Segon o tercer? Segon episodi. Jo m'he liat, ja. Segon episodi. Sí? O és tercer episodi? O és el tercer episodi. És el tercer. Fa que al final vam canviar el número. Clar. Vale. Tornem a començar. Tornem.